vesprada a tots i a totes. Gràcies per l'assistència i sobretot per estar avui així amb nosaltres, amb Esquerra Unida del País Valencià, en la presentació d'aquesta convocatòria ciutadana, que a més crec que ve i arriba en un moment molt important per a la política valenciana i demostrar que més enllà de la corrupció i més enllà de l'explotació a les persones continua havent gent que defensem i lluitem per un altre tipus de societat al País Valencià. Aquest és un primer acte de molts altres que volem fer com a Esquerra Unida. És un primer acte en el marc de tota una programació, d'una idea, d'una iniciativa que vam pensar i que vam llançar en la nostra assemblea passada del mes de març. Com dia, això és el primer acte de presentació d'aquesta convocatòria que després l'anem a fer comarca a comarca, municipi a municipi, on portarem el missatge de la necessitat de refundar l'esquerra, de la necessitat de refundar Esquerra Unida del País Valencià i la necessitat en definitiva de refundar aquelles idees emancipatòries que des de fa moltes dècades estan presents al País Valencià i que ara més que mai necessiten un nou impuls. És una refundació, com hem dit en el nostre manifest, és una idea per a convocar a tota la ciutadania, a tot el poble d'esquerres, que es diu, i molt especialment als treballadors i les treballadores en un temps de dura crisi econòmica que colpeja molt als sectors populars i als sectors treballadors i treballadores del País Valencià. A l'espai d'avui volem, en les intervencions que hi haurà, explicar-vos el perquè d'aquesta iniciativa, el perquè de donar este primer pas a través del manifest que ha estat signat per diferents companys i companyes de diferents sectors, amb diferents inquietuds, amb diferents professions, amb diferents compromisos, però tots ells al mateix temps amb un mateix compromís amb el País Valencià i amb l'esquerra. Vull agrair, en nom d'Esquerra Unida del País Valencià, a totes les organitzacions que esteu presents avui i a totes les persones que heu signat el manifest i que també esteu així presents en aquest acte. Les organitzacions que esteu així presents amb nosaltres, en vist alguna, després m'ho digueu, són Izquierda Republicana del País Valencià, comptem també amb l'Intersindical Valenciana, Comissions Obreres del País Valencià, Escola Valenciana, Unió de Llauradors i Ramaders, Acció Cultural del País Valencià, el Sindicat CAT, Car Revolta i la Federació de Veïns i Veïnes de la Ciutat de València. És per això, perquè puguem entre tots compartir aquest procés, conèixer el millor, alguns el coneguem més, altres el coneguem menys, que vull donar la paraula al company Ñazo Blanco, i és el portaveu de la Comissió Executiva d'Esquerra Unida del País Valencià, i és el que ens explicarà a tots i a totes en què consisteix aquest procés de refundació de l'esquerra i aquesta convocatòria ciutadana.